càmera. La càmera no No hi és. hi és. No hi és, sí. No hi és, només has d'explicar el que Tens saps. edat, ja el saps de memòria, ja l'explicaràs tu. No, explica-me'l. Que era un home No, era de pagès? un home aquí de la Cerdanya i anava amb el carro, amb el seu fill i amb el cavall, i anava marxant, sortien del camp i agafen la carretera per anar cap a casa seva, trobat els para un cotxe, cotxàs, guapo, para, i li posa a parlar en anglès, no sé què, i l'altre diu, noi, no t'entenc de res, i el del cotxe diu, escolta, el seu idioma, diu, si parlava francès, diu, no, jo diu el català i diu, ja tinc prou. Bueno, marxa, el cotxe marxa, no ho puc entendre, marxa. I el fill diu al pare, diu, papa, diu, és molt maco això, i poder saber idiomes, diu, ha de ser molt interessant. I el seu pare diu, sí, pel que els ha servit, ja vale. És molt bo aquest acudit, és molt bo. Sí, n'hi ha posat molt bons. És molt bo. Com aquest, explica'm l'anècdota de l'Agustí, va, explica'm l'anècdota de l'Agustí. Bueno, que fa molts anys d'això, doncs, que llavors viatjava com ara. Tenia un amic que se'n va anar a França amb un viatge d'aquests programats i, bueno, va estar-hi 4 o 5 dies. I quan va tornar, què, com ha anat el viatge? Hosti, molt bé, m'ha agradat molt, és que és molt maco això. A més, hosti, aquesta gent són molt espavilats, I ho has de pensar, diu, que nanos, de 6 o 7 anys, diu, i parlaven el francès,